L'educació dels 0 als 6 anys serà el centre de les jornades pedagògiques que organitza l'Ajuntament de Cardedeu. Al llarg de 2 dies es faran diverses ponències i xerrades per tal de tractar aquesta etapa cabdal en la formació dels infants. El divendres 30 de setembre serà el torn de l'Àgora Professional, que inclourà diverses ponències i dinàmiques de grup per tal de compartir experiències i projectes. El dissabte 1 d'octubre es farà l'Àgora Conjunta de Professionals i Famílies. Divendres 30, al Casal de la Gent Gran es farà una conferència inaugural a càrrec de Xavi López, director de l'escola Octavi Paz. A les 6 es faran ponències amb la presentació projecte Modelatge 06 a càrrec de Sílvia Branch, la vida quotidiana en l'etapa de 06 a càrrec d'Eva Sargatal i l'ara en el context d'aprenentatge a càrrec de Lluís Vallvé. També Natura com a companya educativa a càrrec de Heike Freire i l'educació emocional a càrrec de Mireia Cabero. Dissabte al Pompeu Fabra a les 10 del matí Josep Castillo parlarà de la vinculació de les famílies i l'escola i d'11 a 1 hi haurà un espai de joc infantil a Martijoc.